No hi ha dia, jo crec, que no ens llevem constatant fins a quin punt la necessitat de seguir lluitant i de seguir militant és imperiosa. I és que el que hem aprovat avui i el que hem fet aquests dies certifica males notícies. Són males notícies per als interessos econòmics des de la nostra humil posició del capitalisme, perquè els anem a intentar fer passar el pitjor que puguem. Són poques, hem de créixer, però són males notícies per a ells. Són males notícies per als que volen especular amb l'habitatge, perquè molta gent s'està plantant, molta gent no està disposada que la trepitgen. Són males notícies també per als que volen privatitzar els serveis públics. Crec que a l'Aragonès li ha quedat una mica clar, però anem a intentar fer que encara quedi més clar. Són males notícies per al patriarcat, perquè aquesta organització està cada vegada més conscient de la necessitat de posar al centre aquest programa feminista d'unitat popular. Són males notícies per a l'estat espanyol i per al seu règim neoapuntalat. Són males notícies per als pactistes i els reformadors d'Espanya. Són males notícies per als regionalistes i els que ofrenen glòries a Espanya un altre cop. I són males notícies per als que volen que acabi tot amb una reforma de les autonomies. Són males notícies.